alguns companys que m'han precedit, constantment ens donen raons i motius per ser cada vegada independentistes més convençuts. I ja no només són raonaments econòmics i polítics, sinó que, com també s'ha dit, són raonaments de tipus ja una mica personals, no? O sigui, ja de l'enllà l'insult. Mentrestant, a Madrid, la convicció que tenen de que l'impuls sobiranista és una rebequeria de quatre adolescents i que es pot arreglar a base de càstigs, d'amenaces i de correctius, i això cada vegada és més ampli i ho notem més, a Catalunya els partits, cada un d'acord amb el seu ideari, van cremant etapes que ens carreguen de raó quan el bloqueig sigui total i calgui prendre una decisió definitiva. No ens cal patir si els nostres polítics estaran a l'alçada de les circumstàncies. I aquestes circumstàncies i aquesta massa social creixent volem un referèndum i no el volem més enllà del 2014. Si s'arronsen i esgoten la legislatura sense convocar la consulta, les pròximes eleccions catalanes les guanyarà àmpliament aquell partit o coalició que dugui en el programa com a punt número 1 la declaració parlamentària d'independència i el posterior referèndum de rectificació. Estan així les coses, la nostra feina, la de tots els independentistes, és fer això que estem fent, treballar pel nostre objectiu i practicar la unitat d'acció vers aquest objectiu comú que és la independència. I com ja s'ha dit, tenim molta feina a fer i molt poc temps per dur-la a terme, especialment aquí al Baix Llobregat. Dediquem-nos, doncs, a la feina